Adiós, Bárbara, hasta luego. Arriesgar, pero
Tubo así, ¿eh? Thank you.
exemple, artistes artistes de les nostres artistes que estan participant ara mateix en aquesta plaça major d'aquesta gran sessió. I hi ha, per exemple, els partners en aquesta banda d'aquí, o també el Miguel Retxell en aquesta altra banda que estan pintant.